Digan lo que digan las mujeres, estamos en guerra. Hola, un dimarts més estem ací per xerrar amb tots vosaltres. Siguem peroleres per la igualtat i parlem de la pandèmia i com afecta a la igualtat de gènere. Però antes deixeu-me condenar esta segona pandèmia que estem patint, que és els assassinats masclistes, perquè, mare meua, quina setmaneta duguem, veritat. Del dia 17 al dia 23, 6 dones mortes i 2 xiquets i un neonato. No sé això com puguem parar-ho. Des de que va d'any, des de començ d'any, 13 mortes. Algo no està passant bé, algo no funciona i no sabem què és. I encara n'hi ha gent que diu que la violència de gènere no existeix. Quasi res. Quasi res, veritat. Bueno, vacuna, cultura i cultura. Molta educació, sí. Pues sí. Bueno, com sabeu, l'objectiu principal de la violència de gènere és control i submissió de la dona. A l'estar aïllat, l'agressor té la tormenta perfecta per fer el que vulgui. Aïllar la dona de la família, l'amistat, les amistats i el control de la dona el té, per suposat, dins de casa. Tot això va passar en la pandèmia. Fixeu-se en els datos. Un increment d'un 285% de les cridades al 016. Al·lucinant. Mare meva. I això, les que varen poder cridar. Exacte. Però, per contra, van disminuir les denúncies un 70%. No podien eixir de casa. No podien eixir de casa i, a més, estaven els juzgats tancats, l'atenció primària tancada, com sabeu, els metges denuncien per ofici i l'assistència social també, i tot això es va paralitzar i va ser un fallo garrafal del sistema, perquè ho van tindre molt difícil. Jo, no sé vosaltres, però quan estava en la quarantena tancant casa, ho pensava molts dies. Pensava, pobra gent que estiga en el seu maltratador, visquent tots els dies i sense poder fer res. I callaeta, que estàs més guapa. Bueno, va ser lamentable. Va ser tan forta la demanda que la ONU va cridar a tots els governs per a que incloïren medides contra la violència de gènere com a part dels plans contra la pandèmia. En març es posà un pla de contingència que declarara l'assistència dels serveis d'assistència integrals per a víctimes de violència masclista i violència sexual i víctimes de la tracta. Es va posar això de la mascarilla de neu, es van posar telèfons de psicòlogos que ahir van poder eixir un poc perquè eren en WhatsApp, entonces es podia amagar un poc més de l'agressor, però tot això jo crec que no va ser gens suficient. Va haver una explosió de violència en casa, emparat per això, per estar tancats i no poder eixir de casa. Més de 4.000 homes van ser detinguts per violència de gènere del 14 de març al 13 d'abril només. Un mes només. Un mes només. I després estan les víctimes invisibles, que són els xiquets. Vos recomano un documental que em vaig inflar a plorar, però de vez en quan hi ha que veure aquestes coses per posar els peus en la terra i saber el que està passant. Un documental que es diu Mama, duerme que yo vigilo. Sí que té que ser dur. Terrorífic. Fa-se càrrec d'això. Terrorífic. I tot això comporta un mal psicològic, a part del físic que puguen fer, un mal psicològic que en la vida poden recuperar-se. Traumatitzats. No. Sí. Segur. Recordem que el telèfon és el 016 i no deixa rastre. Sí. Ningú pot saber que has cridat ahir. Claro, però en la pandèmia, tinguent l'agressor al costat, a veure com tocaves. M'ha apuntat jo frases que es diuen a les dones que estaven atenent aquests telèfons, per exemple, dient me persigue a todos los sitios por la casa. Tengo temblores y sensación de fiebre. Ya no sabían si era pandèmia i era por.
és terrorífic. Ostres. Viure tota la pandèmia en eixa por. I damunt tenien por a eixir, per si la policia es dia alguna cosa, per la pandèmia i totes aquestes coses. O sigui, una ratonera, vamos. Sí, una ratonera. I vull posar un punt d'això de els veïns, els familiars que sentien alguna cosa, les persones que estaven prop d'esta gent, tampoc s'han atrevit a denunciar ni a d'això. Així tinc unes dates del 2019, perquè encara no n'hi ha més properes, que de 165.000 denúncies, apenes el 2,5 han sigut de familiars. Per favor, les famílies, encara que no te parle, encara que en aquests moments el teu familiar agredit no vulgui saber res de tu, denuncieu perquè jo crec que més tard o més pronte vos ho agrairà. Quan hi ha un accident de tràfic i passes de llarg i no atens, això està penat. Sí. Això hauria Comissió d'estar de socorro. igual. Hauria d'estar Comissió penat. de socorro, efectivament, això hauria d'estar igual, perquè estàs sentint-ho, Sí. pots estar veient-ho inclús. I, Una- és que dins del matrimoni, no, dins del matrimoni no. Sí, Sempre s'ha dit això. sí, no claves en el matrimoni que seràs I perguent. que pots denunciar anònimament, o sigui, no perquè denuncies tens que donar les teves dades, tu pots denunciar anònimament, cridar a la policia, avisar de que al costat de ta casa o estan havent un escàndol, algú està maltractant. Jo he cridat moltes vegades a la policia per un veí que tinc que de vez en quan Se'n s'escapa. I també m'entra molta ràbia perquè ve la policia, clar, quan ve la policia se callen i no passa res. La policia se'n va i que és impotència perquè pense que hasta que no passa algo greu de veritat no se posen els mitjans necessaris per combatir totes aquestes coses. És que no ha denunciat ella. Sí. Sempre se diu això, és que la dona no ha denunciat. Bueno, però és que la dona no denuncia perquè en aquests moments no està mentalment preparada per denunciar. La por te paralitza, Exacte. La por paralitza. La por paralitza. Sí, sí. Volem també una policia especialitzada en aquests casos. Sí. Per favor. També. Sí, mira, així he apuntat una frase que l'ha dit a Frida Kahlo, que no és sant de la meva devoció, és amurallar el propio sufrimiento es arriesgarte a que te devore desde el interior. Ve, Pues ella sabia de lo que parlava. ve també. como precisament, anillo al dedo, això. La pots repetir, Amparo? Sí. Amurallar el propio sufrimiento es arriesgarte a que te devore desde el interior. Ahí ho deixem. Ahí ho deixem. Què més ha passat en esta pandèmia? Bueno, pues un altre tema que ha passat també molt important perquè la pandèmia també ha sigut molt d'internet. Ens han passat tots a l'internet. Les xarxes han anat... Que volar. Mira si han anat que l'ús de redes socials Un falla. s'han incrementat uns 500 milions de nous usuaris, nada más y nada menos. A escala global, el 73% de les dones han experimentat algun tipus de violència digital. Això, els joves saben més de tot això, nosaltres també, però els joves han patit molt d'acoso digital. Tot això dins d'una impunitat generalitzada i incrementada per el confinament. El virus ha traslladat l'abús a les redes socials i a internet. Però tot això no acaba quan acaba el confinament ni la pandèmia. No. Els psicòlegs avisen, i ara ve lo bo, i estan confirmant els datos. 6 dones mortes i 2 xiquets i Sí, vaja, està confirmat. estan confirmant. Durant el confinament augmenta el maltracte físic, psicològic i sexual. També un dels motius de l'augment és l'augment de la beguda. Vosaltres sabeu el que Clar, va veure sí. en el confinament? Pues imagina't els homes que s'havien quedat sense feina veient un partit de futbol darrere un altre i cascant. L'estrès de no anar a treballar, la beguda i l'augment de la pornografia. Això ha sigut una bomba I un combo explosiu. explosiu, Sí. que tot aquell que és un poc agressiu, tu mesclar-hi tot això la i veuràs el coctelera. resultat que Un tens. còctel molotov. Sí. Pues bueno, pues resulta que els psicòlegs estan avisant i per això ho dic, perquè estan confirmant els datos. Després,
del confinament, riesgo letal, degut a la percepció de pèrdua de control que té l'agressor. O sigui, que preparem-nos perquè ara ve lo bo. O sigui, que si estàs dins de casa, el casca, Claro, però si ja pots eixir encara més per advertir-te. Claro, però ell ha tingut la percepció de control teu. Ha estat dins de casa i l'ha controlat. I ara, quan ixes al carrer i veu que te n'has eixit un poc del control, pues li senta molt mal. Augmenta La violència. Sí, la inseguretat, augmenta la inseguretat de perdre el control sobre algo, perquè clarament ells necessiten tindre un control sobre alguna cosa, perquè són tan insegurs que és el gran problema que tenen. Exacte. I ahí és quan ve tot. Cèlia, te toca. Bé, jo vaig a parlar una coseta més, no tan cruenta com la d'Amparo, però també molt important i dura. Vaig a parlar a grans trets perquè no tenim temps per a més del sobreesforç que ha hagut de fer moltes dones dur endavant tot en aquesta pandèmia. Val? En general, tots hem estat afectats per aquesta pandèmia, tant econòmicament com psicològicament, això és evident. Però una vegada més són les dones les que han rebut el col més dur. Vull recordar que els treballs més precaris o en situació irregular són desenvolupats majoritàriament per dones, perquè se n'han d'ocupar de menuts i majors i no tenen temps per a un treball en condicions, per dir-ho d'alguna forma. Perquè són dones migrants o dones explotades sexualment, entre d'altres. Doncs bé, en aquesta pandèmia, en parar-se tot, moltes dones s'han vist abocades a una situació d'emergència econòmica greu, perquè han perdut el seu treball, bé perquè les han acomiadat o estaven en situació irregular. I a més, sense tindre dret a cap prestació que les poguera ajudar. I això, una altra. I aleshores moltes d'elles no els ha quedat més remei que continuar desenvolupant, més mal que bé, el seu treball, com són les dones explotades sexualment, exposant-se perillosament al contagi per la Covid. I després també tenim el moment en què es va tancar tot. Col·legis, centres de dia, guarderies, empreses, etc. I majoritàriament les dones, i en especial les de famílies monomarentals, que han estat les més vulnerables, són les que han hagut de fer malabarismes per dur endavant casa, menuts, majors, persones dependents i treball o teletreball. I la que encara el tinguera aquest treball, clar. I en majoria de llars tots plegats a un mateix lloc, amb la conseqüent càrrega mental, perquè com vas a fer les teues 8 hores i tenir al mateix temps per menuts i majors al teu voltant, tots demanant, cridant, exigint. S'imagineu la locura aquesta? Una locura total. Estressant a tope. Mare meva. Sí. No n'hi ha temps. No hi ha temps material. No hi ha hores en el dia. Tampoc, i el cap a 1000. No m'estranya que ara estiguem totes un poquet més pa callar que pa cací. Bé, clar, en temps normal els xiquets van a l'escola, tenen extraescolars i totes les coses que fan els xiquets, però ara no. I els majors o dependents són atesos per altres dones que llogues per a aquestes tasques, no? Però que ara no ho fas per por als contagis. Doncs arran de tot això, moltes dones van haver de demanar reducció de jornada, però clar està sense salari. Sí, un altre problema. Ara vull llegir-vos un extracte que he tret de la pàgina de l'ONU, perquè tot avui va referenciar la pàgina de l'ONU, perquè és el cada que més ha estudiat tot este problema de la pandèmia, val? Que ens diu: la pandèmia de la Covid-19, que ha causat una profunda commoció en les nostres economies i societats, ha subratllat la dependència que la societat té de les dones, tant en primera línia com en la llar. Al mateix temps que ha posat de manifest les desigualtats estructurals que en tots els àmbits, ja siga l'econòmic, el sanitari o la seguretat i la protecció social. I a part de que molts estudis avalen el que acaba de llegir també. A part de l'ONU, n'hi ha molts més estudis que parlen del mateix. Perquè, clar, ens han fet creure que la responsabilitat de les cures, les atencions, val, és la nostra obligació, l'obligació de la dona, val? Una habilitat innata que tenim les dones, i que és culpa nostra si no podem arribar a tot. I dic jo, on queda això de tota persona té dret al descans, a gaudir de temps lliure, a una limitació raonable de la duració del treball i a vacances periòdiques pagades? Que a veure, que no ho dic jo, val? Que ho diu l'article 24 de la Declaració Universal de Drets Humans, que conste. Sí, la teoria és molt bona, sí, però la però vull dir falla. que vull dir que està ahí, que és un dret universal que tinguem. No és un capritxo, vamos. Tots. Mira, les dones ens passem tota la vida criant, cuidant, intentant traure endavant la nostra carrera professional, a la que també tenim dret. Però moltes vegades no es pot.
I has d'elegir o família o carrera professional, o reducció de jornada o treball precari. I després passen els anys i no te sents realitzada perquè no has pogut desenvolupar les teves inquietuds. I quan arribes a velleta, resulta que no has cotitzat suficient. I te queda una pagueta mísera o has de conformar-te en la no contributiva que no aplega ni a 400 eurets. La realitat. Sí, sí, No és trist? Això és la realitat. Molt trist, molt trist. I sumant i restant, em falten tantes dies per poder cobrar Clar. un poquet i... Mare, sí. Quina és? Bueno, doncs ja és hora de començar a treballar amb el repartiment equitatiu del treball de cures, d'atencions, la corresponsabilitat i demanar polítiques socials, que no es deixi tota aquesta càrrega tan sols a les mans de les dones, i sobretot en temps de crisi com ha hagut ara en lo de la pandèmia. I res, jo ara deixo la meva companya Lola. Sentirem una cançoneta i així ens animarem un poquet. I en seguida parles. Treballa, humiliacions, prepara cafè i somia en altres mons. Avui la jefa la renyada perquè sí, es menja l'orgull i pensa en fugir, en deixar-ho acabar, en somriure, ser lliure, en pagar el lloguer, sobreviure. Isa treballa al supermercat, s'ha quedat prenyada o porta d'amagat. Si se n'adonen, al carrer necessita el sou i pagar bolquers. Passen uns mesos, l'amo la crida, a Isa l'acomiaden. Puta vida, costera cap amunt, per trobar faena no ens deixen ser mares, la nostra condemna. Són les oblidades, les silenciades, Anònimes, les que no són escoltades, són a les que callen les veus. són les quotidianes que ningú veu. Són les oblidades, les silenciades, Anònimes, les que no són escoltades, són a les que callen les veus. són les quotidianes que ningú veu. Marga treballa netejant xalets, està fent la cuina, l'agafen pel bracet. És el senyoret amb mirada de desig, fus de pressa llevant-se del mig. La pobra no pot evitar el plor per l'assetjament, per la humiliació. Es sent maltractada, li fa mal el cor. Que em tracten així és una aberració. Carme és mare, treballa a una botiga, matí vesprada, horari que fatiga. Quan arriba a casa no descansa, que va, ha de fer el menjar, netejar i planxar. El seu home relaxa de la dura jornada, són les 11 de la nit, la feina no s'acaba, ella cuina el dinar de demà. No té sofà nascut amb vagina i ha de fer el que fa. Són les oblidades, les silenciades, Anònimes, les que no són escoltades, són a les que callen les veus. són les quotidianes que ningú veu. Són les oblidades, les silenciades, Anònimes, les que no són escoltades, són a les que callen les veus. són les quotidianes que ningú veu. Són les oblidades, les silenciades. Acabem d'escoltar la cançó de les silenciades del grup de rap Pupiles. És un grup de València, dos xiques que són Natàlia i Mireia. Si podeu escoltar més d'elles, és un grup feminista i molt bones. I ara donem pas a la nostra companya Lola, que ens parli, continuant en la tònica que portem avui. Sí, Celia. Sí, és que tu ja has fet un poc d'introducció sobre el tema de les cures. És el tema que està relacionat en el món de l'atenció a les persones dependents per motius d'enfermetat o perquè ja són persones molt majors i necessiten de l'atenció. Jo és que he treballat en aquest àmbit, soc auxiliar d'enfermeria i he treballat molts anys en l'ajuda a domicili. Clar, tu sabràs millor que ningú. Sí, ajuda a domicili i també en geriatria, en residències. Clar, també he de dir que
les dones, per tema d'educació o per tema de conviccions socials, què passa? Anem a estudiar alguna cosa i estudiem també en el món de la sanitat, siguem les infermeres, també hi ha metges, per supost, i ara cada vegada més. Però la infermeria quasi sempre ha sigut realitzada per dones. I en el tema dels altres cures, sobretot les auxiliars d'infermeria, que són les que realment atenen els malalts i als pacients i a la gent major i a la gent dependent, són dones. Majoritàriament. Pocs homes hi ha, cada vegada n'hi ha més, però hi ha més per el tema laboral, perquè és una eixida a tindre treball. Exacte. I actualment encara podem donar gràcies que això s'ha professionalitzat, el món de l'atenció a les persones dependents. I que ha crescut també en època de pandèmia el que és l'atenció no? Sí. Perquè s'han ficat més recursos per a... Clar. S'han donat compte. Sí, no? Això de veritat que hi ha que donar gràcies, i també gràcies a l'aprovació de la llei de dependència, que ahir n'hi havia un buit molt gran per a poder atendre a persones dependents, que el 100% era en l'àmbit familiar. I qui presta aquesta atenció en l'àmbit familiar? Les dones. Com sempre. Les dones, com sempre, com bé has dit tu abans, Celia. És que ho han fet de sempre i les coses avancen, però en aquest terreny encara continuem més o menys igual, tal qual. Jo és el que he vist en les cases on he anat i el que he vist en les residències on he treballat. I aquesta pandèmia ha afectat a la gent que ha estat a casa tancada, dependent, ha afectat moltíssim psicològicament, en els casos de depressions, perquè aquesta gent els ha faltat companyia, perquè els familiars han restringit la companyia, els amics, els veïns, i estaven esperant, com a aigua beneïda, que anar a l'auxiliar per a tindre companyia, per a parlar. És que les auxiliars han fet una llavor molt, molt bona, perquè han sigut les cuidadores, les que s'han atès de tot, i les psicòlegs, tot. És que de veritat que estaven esperant aquest moment que arribara aquesta persona per a poder-se ells també esplayar un poc i parlar i contar les seues coses. De veritat que ha sigut molt dur. Jo ho he vist, ara ja no estic treballant en això, però és que ho he vist, en algunes cases, en algunes situacions que han sigut molt estressants i han carregat, psicològicament han carregat, sí, a la família, les famílies que han estat al costat d'aquestes persones, però també a les dones que treballen en l'àmbit professional atenguent a aquestes persones també, perquè elles també s'han vist carregades. I aquesta por que se tenia als contagis ha sigut molt gran, molt gran, perquè tu pensaves, si jo me contagi i vaig a aquesta casa, és una persona malalta, és una persona major, i totes les notícies que es donaven eren aterradores de les persones majors afectades per el virus i tot el que estaven passant-los i morint. Era una pressió molt gran en aquestes persones. També es deia que no tenien recursos, el que són el material com mascaretes, de protecció. Sí, al principi, o sigui, va haver unes setmanes que tot això es va quedar parat per la pandèmia mateixa, no? A més, és que es van esgotar, el material s'esgotava. Jo recordo xiques que m'ho dient, és que no tenim mascaretes, és que les tinguem que reutilitzar. I inclús, jo això ho he vist, i no vaig a dir noms, però hi ha hagut empreses que prestaven serveis domiciliaris i van estar unes setmanes sense enviar a les auxiliars a domicili atendre aquestes persones, i tot per la por que se tenia. De veritat, és que si no ho veus, jo estava al·lucinada, jo deia, això no és real, això no pot ser, és que com ho agarres, què fas? Ha sigut prou fort. I qui ho carregava més és que hem sigut les dones, tant les professionals com els familiars. De veritat que sí, i dius, bueno, anar la cosa millorant i hem perdut ja aquesta por. Jo ja vos he dit, jo ja no treballo en això per problemes familiars, però n'hi ha altra gent que sí que està encara a tot això. I gràcies a aquests auxiliars, de veritat, que
no se valora perquè jo penso també per desconeixement que molta gent no sap que tot això està funcionant així, que n'hi ha dones i alguns homes també, gràcies, que també n'hi ha ja, que estan dedicant-se a això com a una professió, perquè feia falta, feia falta per a les persones dependents i per als familiars també, perquè és una descàrrega molt gran per a la família. Sí, perquè si està professionalitzat és millor per a la gent major, perquè tenen recursos, saben com portar-los, com cuidar-los, saps? Com tractar-los per a que, psicològicament i físicament tot. Sí. Clar, sempre, el professional sempre és millor. Sí, per supost. I és un treball que té les seues recompenses, perquè és un treball vocacional, per damunt de tot. És vocacional perquè és com un altre. Si no tens vocació no vas a fer-lo bé. Exacte. Tal qual. I tampoc és bo. No. Perquè després veus cosetes que... No. I tots els treballs que tens que tractar en persones i persones malaltes hi ha que ser molt vocacional. Sí. I, bueno, està molt bé. Dedicació. La meva filla també treballa en una residència i es van plantejar tancar-se dins elles perquè no n'hi haguera tant de contagi. És veritat que ho han fet algunes, s'han quedat a viure allí, en la residència per evitar els contagis. Això, a veure qui ho fa. A veure qui ho fa, és molt de mèrit, de veritat, molt de mèrit per a totes aquestes dones que treballen en aquest món. Un 10. I ara... Sí. I res, fins així, no?, el programa d'avui. Sí, Vicente, coses que dir-nos. Sí, un poc dels projectes que tenim. El 12 de juny, això ja ho deixem caure, ho promocionarem més i ho direm horaris i tot, se farà així en Ca Don José, la tercera planta, un taller que se diu Rabos de Passa. De què va això? Molt fàcil. De totes aquestes dones oblidades que han sigut històriques, però que ningú els ha fet cas. Jo recordo, per exemple, ara a Maria Teresa León, que sempre s'ha dit que era una filòsofa de renom, però com que era la dona o la parella de Rafael Alberti, ell era l'important i ella estava un poc ningunejada, hi ha que reivindicar-la. Con la cançó Dones Silenciades. Sí, clar, és que va dir això. I recordem també les mestres de la República, que varen treballar tant per l'ensenyament i que crec que no hem arribat encara a aquest punt. Recorde, el dia 12 de juny, això ho direm més endavant, horari i tot, esteu tots convidats, tots i totes, tots també, al taller Rabos de Passar. Recordar-vos també que l'horari d'atenció de Peroleres per la Igualtat és els dilluns de 6 a 8 en l'Aula de la Cultura, que ja sabeu que està en el carrer Baix, número 10. I ara, Cèlia. Sí, per acomiadar-nos vaig a dir una frase de Simone de Beauvoir, filòsofa, professora, escriptora, lluitadora per la igualtat de drets de la dona, i que ens diu: no oblideu mai que bastarà amb una crisi política, econòmica o religiosa perquè els drets de les dones es qüestionen. Aquests drets mai són adquirits. Haureu de romandre alerta durant tota la vida. I això és tot. I una de les seues obres, si voleu llegir un poc sobre el que ella ha escrit, un llibre molt famós d'ella és El segundo sexo, que també vos en recomano. Un poquet espesset, però és molt bo. Poquito. I res, fins així el programa d'avui. Moltes gràcies per estar ahí. Gràcies. Hasta la setmana que ve. Adéu.